Al nostre grup desenvolupem solucions per millorar problemes normalment greus que poden succeir durant l'embaràs i que poden afectar a la mare amb algunes malalties com la hipertensió greu de l'embaràs, que sabem que pot produir-li problemes importants a la mare, inclús després deixar-li seqüeles cardiovasculars. Ens interessa molt la prematuritat, que és un dels grans problemes de l'embaràs actual. Més del quasi 10% dels embarassos neixen preterme i això produeix problemes sobretot quan són molt prematurs i per tant investiguem per baixar la prematuritat i també desenvolupem eines de molt alta tecnologia per contrarrestar la prematuritat, com el nostre projecte de placenta artificial, que és un dels únics 4 projectes que hi ha al món. També ens interessa molt el fetus com a pacient i per això desenvolupem tècniques quirúrgiques. Som un dels pioners internacionals en desenvolupar noves cirurgies i amb la nostra línia de recerca investiguem en trobar noves maneres de tractar malalties greus que poden tenir conseqüències també molt importants i també tenim una àrea en la qual investiguem quines conseqüències deixen aquestes malalties amb el futur dels nadons, amb una línia amb la que vam ser bastant pioners que es diu programació fetal, és a dir, com afecta a la vida del futur nen, del futur adult, com li canvia el cor, com li canvia el cervell i com podem evitar això, especialment a través de nous tractaments i també amb una línia molt important en els últims anys, que és els canvis d'estil de vida. I finalment tenim una petita part d'investigació neonatal desenvolupada per pediatres que investiguen com podem millorar, un cop ha nascut aquest bebè amb algun problema, com podem millorar els seus tractaments.